L'informe del CETES per una mobilitat més intel·ligent i sostenible té per objectiu actualitzar les tendències globals de mobilitat, estudiar reptes futurs i contribuir amb consideracions i recomanacions a dissenyar una estratègia de mobilitat més intel·ligent i sostenible per Catalunya. L'objecte de l'estudi és descriure quins són els factors que estan influint en el canvi de model de mobilitat, valorar quines inversions en infraestructures de transport, energètiques i de connectivitat són necessàries per assolir una mobilitat més intel·ligent i sostenible, analitzar els impactes econòmics, socials i mediambientals d'aquest canvi de model, contribuir a dissenyar mesures i polítiques tenint en compte els impactes i, finalment, formular un conjunt de consideracions i recomanacions al Govern de la Generalitat, tal com és l'objecte d'aquest Consell. Bé, cal tenir present que la mobilitat actual a Catalunya està dominada pel vehicle privat en els desplaçaments al lloc del treball i on l'ús de modes no motoritzats és reduït. El transport públic té un pes important en l'àrea metropolitana i al seu entorn, però no així fora d'aquestes localitzacions. Existeix una congestió viària i ferroviària i l'ús de la bicicleta es concentra en les hores d'entrada i sortida del treball, de 7 a 9 del matí i de 6 a 7 de la tarda. També cal tenir present que Barcelona és una de les ciutats més congestionades de l'Estat i que aquesta congestió provoca un augment en els temps de desplaçament del 30%. Ateses aquestes dades i amb la tendència que cal anar cap a una mobilitat més intel·ligent i sostenible, el Consell de Treball Econòmic i Social va prendre la iniciativa de desenvolupar un informe que valorés les necessitats per transitar cap a un model de mobilitat més intel·ligent i sostenible. Aleshores, els continguts de l'informe, en primer lloc, es descriu quin concepte i model de mobilitat més intel·ligent i sostenible cal, també el marc jurídic en el que s'emmarca la mobilitat avui en dia, i després aborda diverses dimensions que ha de tenir en compte aquesta mobilitat més intel·ligent i sostenible. Una dimensió econòmica, com per exemple tota la cadena de valor de fabricació, reparació, venda dels automòbils, que actualment són de combustible però que han de transitar cap a la mobilitat elèctrica, els aspectes tecnològics, com per exemple el 5G, els aspectes energètics, com per exemple la implantació d'energies renovables, els aspectes mediambientals i de salut, les emissions que provoca l'actual model de transport, també de seguretat sanitària arran de la Covid-19, les modificacions que hi hauria d'haver hagut en el transport col·lectiu i també del mateix transport col·lectiu. També s'aborda en un capítol les infraestructures necessàries per aquest model de mobilitat més intel·ligent i sostenible, i això abasta des de les infraestructures TIC a les infraestructures energètiques i les infraestructures de transport. I finalment, l'informe descriu els instruments i les polítiques necessàries i que han d'anar dirigides al sector del transport, els elements que aquestes contenen per poder assolir aquest model de mobilitat més intel·ligent i sostenible.